Bueno, pues estem berenant. Hem passat un vespre horrible, més que res perquè en Titi no ha deixat de plorar i per les càmeres l'hem estat veient. I res, avui ja hem pogut organitzar un poc per quedar-nos més tranquils, però avui vespre ha estat un poc difícil. Però bueno, ja està, ja ho tenim solucionat, ara estem acabant de berenar i anirem ja cap a casa de Julieta, Castelvecchio, Pontevecchio, etc. I anirem fent un poc al matí, que avui a la baixa, si al migdia a la baixa ja anem cap a Venècia. I bueno, a poc. Està bo, carinyo? Sí? Ara, adeu. Bueno, i ara ja estem aquí a la casa Julieta. Anem a veure com està de gent. Pues això és el balcó. No s'esperaven més una altra cosa. Però bueno, era una visita obligatòria. Este es el balcón de Julieta, que todo el mundo te mira. Venga, sin miedo. Aquí està guai perquè estem en el balcó i tothom nos està mirant i fent fotos. Som los putos amos. Bueno, acabant de sortir del tour de la casa de Julieta. Què t'ha semblat? Bien, por 6 euros. Bueno, ha costat 6 euros. És super bàsic. És una experiència que si te la vols evitar, perfectament te la pots evitar. Però bueno, nosaltres teníem temps de sobre avui i per 6 euros tampoc estàvem, així és que hem aprofitat a veure-lo. Bueno, i això és dins el castell de Castelvecchio. Bueno, ara anem ja cap a Venècia. Ens faltaran mitja hora, 3/4 per arribar a Venècia. Al principi diuen que plou. Anem a veure com ens trobam. La mascarina. La mascarina. Bueno, ja han deixat les coses a l'hotel. Hem agafat ara un bitllet per anar a Venècia, a la Puerta Santa Lucía, ¿no? Sí, a Santa Lucía. I res, anem ja cap allà a fer la primera visita a Venècia. Aunque plou un poc.
Molt bé, pues ya estamos a Venecia. Ya estamos envueltos de agua, ¿no? No sales nadando, no sales nadando. Pues sí, ara anem a disposar a veure un parell de coses. Començarem per el puente de los Tres Arcos. Que hambre tenia. Està caient 4 gotes d'aigua. Anem a veure si no va més. I res, anirem gravant. Molt bé, i aquest és el pont dels Tres Arcos. Bueno, i ara estem a Calle Barisco, que és el carrer més estret de tota Venècia. Muy bien. Agüita. ¿A dónde vais? Pues al agua. Molt bé, i ara això és el puente de Rialto. La veritat és que és bastant gran, eh? Quan pasa una ambulancia, un bombero, es una policía, así todos follar para el canal, pues pasa eso. Flipa, algo por todo.